Moltes gràcies, presidenta, conseller, senyores diputades i senyors diputats i públic que ens ha vingut a escoltar i que ens està escoltant fora d'aquest Parlament. Jo començo, no només per educació, que també, sinó perquè crec que és bo començar reconeixent que tota llei que venim aquí a aprovar és fruit d'una feina col·lectiva i, per tant, començo pels agraïments, també per no deixar-me'ls. Agraïments, òbviament, a tots els treballadors del Parlament que fan possible que les lleis surtin i surtin bé, i molt en especial al lletrat de la nostra ponència. Agraïments també als companys ponents de la llei. Ha estat un plaer treballar amb tots vostès, però també als compareixents que ens han aportat moltes de les idees que després vam poder recollir en forma d'esmenes, i tota la gent que ha col·laborat amb nosaltres des del grup socialista. Permetin-m'ho fer així. Vull mencionar especialment la col·laboració del senyor Anjo Valentí, perquè per mi ha estat imprescindible per poder entendre i millorar totes les nostres aportacions a la llei. I finalment també un agraïment a la relatora d'aquesta ponència. Perquè saben què passa? Nosaltres que parlem de democràcia dia sí dia també, i que diem que la democràcia és votar, o i tant que és votar, però la democràcia són més coses que votar. I una part importantíssima de la democràcia és la separació de poders. I saben què passa, senyores i senyors diputats? No els dic d'ara, Jo també he estat diputada d'un grup, del grup de govern, que no fem prou en aquest país per defensar la separació de poders que tenim establerta per llei. I ho hem de fer més. Hem de fer més que la independència del poder legislatiu i l'executiu sigui realment una independència efectiva. Jo crec que en aquesta ponència ho hem demostrat, i que això és molt important i que s'ha de reconèixer. Ja sé que no hauríem de, però és que estem en aquesta dimensió que a vegades sempre acabem fent coses que s'haurien de donar o que haurien d'estar ja conegudes. En segon lloc, a mi m'agradaria, òbviament, i crec que és el que toca, parlar de la llei. La diputada de Convergència i Unió, conseller, i el diputat d'Esquerra Republicana, els diputats de la majoria li han dit d'una manera més educada, jo li diré, si vol, d'una manera més contundent, ja em coneix, però és que crec que hem millorat, no que haguem millorat notablement la llei, com ells deien, sinó que la llei que va entrar del govern no era una bona llei. Sincerament li dic, jo no sé si és que vostè està molt ocupat, segur que està molt ocupat, amb ser portaveu del procés i de moltes altres coses, però realment era una llei que estava mal feta, tenia poca ambició, estava desordenada, jurídicament insuficient, no treia profit tot el que podia treure profit, i per tant jo crec que sí que aquesta vegada en ponència, perquè hi ha ponències que ajusten les lleis, que les modifiquen, però aquesta ponència li ha donat a la llei, jo crec, una volta de mitjó, i l'ha millorat de manera molt notable i molt efectiva. Ho explicava també el diputat Soler. No només hem clarificat i ordenat la llei, jo crec que d'una forma molt notable, perquè hi havia una confusió entre instruments, objectius i principis de l'acció exterior, sinó que hem pogut donar una visió d'una acció exterior avançada, moderna i responsable, que entén que l'acció exterior parteix d'una interdependència en moltes coses, que avui les fronteres entre el que és domèstic i el que no ho és estan cada dia més difoses, perquè el món és interdependent i perquè moltes de les coses que ens preocupen i que han preocupat històricament a Catalunya els hem de donar més contingut, i jo crec sincerament que aquesta llei, la llei que avui podem aprovar, ho fa. El Partit Socialista ha estat des de l'inici amb la voluntat, jo crec, de cercar un consens perquè aquesta llei pogués ser efectiva. De fet, som el grup que hem presentat més esmenes, 71 esmenes, si crec recordar bé, que fan coses importants per afegir en aquesta millora que hem fet entre tots de la llei. La primera, algunes les ha citat el diputat Soler, però permetin-me intentar agrupar quines creiem que han estat les contribucions del grup socialista en aquesta llei. I jo diria que el primer bloc i el més important és Europa. De fet, hem, gràcies a una esmena nostra, canviat el títol de la llei, i això els dic com a resum molt plàstic del que entenem, perquè tractar Europa com a acció exterior és que és impossible. Catalunya és Europa, Europa és un altre nivell de governança. Jo sempre ho explico amb una anècdota
de l'eurodiputat Raimon Obiols, que sempre deia, quan era eurodiputat al Parlament Europeu, i quan estava a Barcelona li deien «Ai, Raimon, què tal per Europa?» I li deia «Però no et penses que estem?» Això no és Tombuctú, no? Estem a Europa. I per tant, Catalunya és Europa i Europa no la podem tractar com exterior. Europa és un nivell més de governança i per tant hem d'insistir i hem afegit tot un capítol a la llei parlant d'això que jo crec que és bàsic com a noció, que no podia ser d'una altra manera. I per tant la llei passa a dir-se d'acció exterior i de relacions amb la Unió Europea. El segon gran bloc d'incorporacions que hem fet en aquesta llei té a veure amb reforçar el paper del Parlament, no només el seu paper com a d'avaluació i de control de l'acció exterior que du a terme el govern, sinó també com a actor actiu, proactiu d'aquesta política europea i d'aquesta política exterior. Perquè entenem que els actors d'una política europea i una política exterior no és només el govern, és també el legislador, com són també les administracions locals que han quedat incorporades, i molt en especial Barcelona i el valor de la capitalitat del nostre país com a gran, si volen, far que il·lumina moltes de les nostres polítiques que tindran ressò fora de les nostres fronteres. El tercer bloc és entendre d'una manera innovadora i responsable també aquest paper en xarxa. I per tant, nosaltres aquí hem volgut incloure tot el que són les xarxes de cooperació territorial. Estem parlant tant del Comitè de les Regions, tot i que nosaltres deixem algunes esmenes, ens agradaria que haguéssim insistit més en aquests aspectes. Estem parlant de l'Euroregió, Pirineus, Mediterrània, aquí ja no somrigui senyora Canals, ja sé, nosaltres vam fer una batalla per això, perquè creiem que efectivament és molt important entendre la importància d'aquestes xarxes, però també del paper que podem jugar i hem de jugar de manera més activa amb la Unió per la Mediterrània, o el que dèiem abans, entendre que els actors de l'acció exterior són també els agents socials, són també els experts, són també les fundacions que poden contribuir, per això vàrem proposar aquest Consell Assessor de l'Acció Exterior. En quart lloc, i el bloc de millores, jo inclouria tot el tema que fa referència al català, a la cultura catalana, al seu reconeixement, així com amb les comunitats catalanes a la resta del món. Creiem que això també és una part important que s'ha reforçat i ha sortit, diguem, jo crec que més lluïda amb la redacció actual que tenim d'aquesta llei. I per últim, si m'ho permeten, com li deia abans el conseller Homs, crec que hi hem afegit una mica de rigor jurídic, de clarificació i d'ordre que la llei no tenia. Per tant, per tots aquests motius, tot i que ja els dic que deixem algunes esmenes vives perquè sí que ens agradaria insistir, o ens hagués agradat, no? Els pactes sempre és el que tenen, quan un pacte doncs, no aconsegueix tot el que vol, però sí que hem deixat algunes esmenes vives perquè creiem que hi ha alguns punts d'aquesta insistència sobre quines xarxes i quins altres organismes tenim, no? Que no, la majoria de Convergència i Esquerra no ha volgut citar la UNESCO, que està fins i tot citada al nostre Estatut, doncs això encara doncs no ho acabem d'entendre i hem deixat algunes esmenes com aquestes, així com un altre grup d'esmenes que el que fan és exigir una coordinació exigent a l'Estat espanyol. Perquè mentre estiguem a l'Estat espanyol, deia vostè, pues no deixem que faci el que vulgui nosaltres actuar com si no existís, sinó intentem fer exigència, perquè la Generalitat és Estat. I per tant, hem d'exigir i coordinar. Això entenem que és la millor manera de servir els interessos pels quals estava plantejada la llei. Tot i així, jo insisteixo que nosaltres estem en aquest acord, hem transaccionat la majoria d'esmenes, creiem que tenim una bona llei i que tenim una bona eina per avançar i per donar a Catalunya, que a més ho ha tingut, insisteixo, al llarg de la seva història, aquesta vocació de mirada cap enfora i de col·laboració cap enfora. Tot i així, i permeti'm ja per acabar, tot i així, aquí hi ha hagut alguns posicionaments polítics que no m'agradaria no citar com a final de la meva intervenció. En primer lloc, els homes invisibles, no, de Ciutadans, que n'hi han legítimament, faltaria més, però que n'hi han participat, intervingut ni vingut en aquesta ponència, no? Vostès, sincerament, vull dir que cada dia en aquest ple ens porten el tema del català i després acusen els altres d'estar obsessionats amb aquest tema,
tenien l'oportunitat de treballar una eina de desenvolupament de l'autogovern d'aquest país útil pels seus ciutadans. I n'hi han simplement aparegut a la ponència. I això, des del nostre punt de vista, no s'entén o s'entén massa. No s'entén o s'entén massa. En segon lloc, algunes actituds polítiques, se'n recorden quan el diputat Puigcercós deia allò de marcar paquet, ara les xarxes actuals li diuen postureo, no? Algunes, diguem, actuacions polítiques amb aquesta llei que des del meu punt de vista han sigut, diguem, més de retòrica que de realitat. En aquest cas cito el Partit Popular, perquè senyor Millán, vostè sap que jo tinc per vostè una debilitat personal, diria, i un respecte intel·lectual enorme, però és cert, no els mentiré, menys des d'aquí, però és cert que no acabo d'entendre tampoc, no? el seu posicionament en aquesta llei, perquè vostès, ningú ha citat fins ara, van portar la llei, el Partit Popular va portar la llei al Consell de Garanties Estatutàries. El Consell de Garanties Estatutàries el que ha dit és que és una llei plenament constitucional i plenament estatutària, perquè de fet el que fa és desenvolupar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I jo crec que això ho podem fer amb grans acords, perquè és una eina d'autogovern. I jo no és que els hagi de donar a vostès estratègies polítiques, però crec que tindríem molta més credibilitat si estiguessin desenvolupant el nostre autogovern i després dient que no altres posicions, que no també negant-se sempre i sempre i sempre i minant dia i dia i dia el que és l'autogovern de Catalunya i l'autogovern de tots els catalans. També Esquerra Republicana, disculpi'm, diputat Soler, i en certa mesura Convergència i Unió, en alguns moments de la llei que els va entrar com una pressa increïble, no? Se'n recorden? Van accelerar la ponència perquè volien aprovar-la en el procés, eh? També els ha agafat una mica d'aquest postureo polític del qual jo estava parlant, perquè era molt important tenir aquesta estructura. Ha semblat, potser és una percepció equivocada que jo he tingut, a mi m'ha semblat en alguns moments que anàvem d'això, quan també ho ha dit el diputat Soler, jo els hi deia, ja saben que sóc contundent i clara, jo els hi deia des del principi, escoltin, si Catalunya és un país independent, perquè els ciutadans voten i decideixen majoritàriament que volen la independència de Catalunya, de les primeres lleis que s'hauran de canviar és aquesta. Sí o no? De les primeres lleis que s'haurien de canviar en una Catalunya independent, que no servirien per res, que es trencarien paper mullat, seria aquesta. I per tant, no anem aquí a pretendre que es fa el que no es fa, perquè si a mi alguna cosa hi ha que em, perdonin, que em rebenta políticament parlant de tot això, és que mentre fem país no ens podem permetre desfer el país. I per tant, és important que fem el que podem fer. I no ho dic d'una manera resignada, sinó al contrari, que fem el que és la nostra obligació de fer per Catalunya i pels seus ciutadans. I jo crec que desenvolupar l'Estatut amb les eines que ens donava i fer una llei com la que estem fent, amb els acords que estem fent, és un pas endavant. El president Maragall deia, i estic citant de memòria, però deia que quan un país només es dedica a la nostàlgia, al narcisisme o al desig utòpic, en lloc de dedicar-se a posar els condicionants concrets per desenvolupar el seu futur, aquest país entra en decadència. I jo crec que a vegades, en aquest govern i en aquests anys, no ens estem dedicant tot el que ens hauríem de dedicar. No a fer el que cada un legítimament cregui per al futur d'aquest país, sinó també a posar els condicionants presents perquè els ciutadans puguin desenvolupar-se en aquest futur. I això és important, i és important bastir aquestes eines. I massa cops en aquests anys en aquest Parlament no ho estem fent. Mentre fem país, insisteixo, el desfem en temps real. I per tant, nosaltres estem contents de que això hagi pogut ser així. Estem satisfets de que haguem desenvolupat una eina que ens dona l'Estatut, de que ho haguem fet amb acord, de que ho haguem fet avançant, innovant, deixant conceptes clars. Creiem que és un pas endavant, creiem que és important donar aquestes eines i aquests condicionants. Perquè tot i que darrerament només ens estiguem centrant en veure com el món mira Catalunya, com el món mira Catalunya, jo crec que és important recuperar com contribueix Catalunya al món. Perquè això ve de lluny, perquè Catalunya sempre ha sigut un país obert, amb la mirada enfora, amb ganes de contribuir, amb solidaritat, amb cooperació, sempre. Avui tenim una eina millor per fer-ho.
I, per tant, el que esperem i el que desitgem i el que farem des del grup socialista és tenir també la voluntat per fer-ho, per tornar a tenir una opinió d'un món que més sincerament no acaba de funcionar i d'una Europa que en lloc d'anar endavant sembla que vagi enrere. Catalunya sempre ha tingut a dir, avui tenim una eina potent perquè continuem dient i continuem decidint en aquest aspecte que és tan clau a les nostres vides. Moltes gràcies, diputades, diputats, presidenta.